Diumenge 22 d'octubre es va celebrar la tercera bicicletada popular organitzada per les AMPAs de les escoles d'Arenys de Munt i Lleure 3D. Els participants van sortir a 3:15 del matí des de l'Escola Sobirans i van travessar el poble fins a Can Jalpí. Un cop allà, es va poder triar entre un recorregut llarg i un de més curt, i tots es van retrobar a l'avituallament, on van poder descansar i agafar forces. Els participants van haver de fer un últim esforç pedalejant cap a la línia de meta al pati de l'Escola Sant Martí. Valoració, estem molt contents, perquè és una cosa que fem totes les escoles del poble. És la primera col·laboració així gran que fem i n'estem superorgullosos. Hem tingut uns 75-77 participants, estem molt contents. Encara que fossin 20 estaríem igual de contents, però agraïm moltíssim la participació de tots els que han vingut i la continuarem fent, o aquesta és la nostra intenció, si la gent ens va responent com ho estan fent. Al pati de l'Escola Sant Martí vam poder gaudir d'un bon esmorzar, els inflables dels voluntaris per Arenys de Munt i, finalment, un sorteig de premis. El 23